Els veïns de la Vila de Gràcia treballen de valent perquè a partir d'aquest dijous 17 carrers i places tornin a ser els millors guarnits de la ciutat. Un any més, milers de persones s'acostaran a contemplar aquest esdeveniment i amb l'objectiu de garantir al màxim la seguretat, els bombers de Barcelona han inspeccionat aquest dimarts el desenvolupament dels treballs. La norma principal és l'autoprotecció. La millor assistència és quan un ja posa les mitjans inicials per minimitzar qualsevol tipus de risc. Els bombers assenyalen que el principal problema és la massificació que pot dificultar l'arribada dels seus efectius en cas d'emergència. Això es minimitza en part amb l'acció pròpia dels propis carrers que tenen un grup o gent que primer ens dona una bona resposta feta de l'alarma inicial, per tant escurcem el temps d'avís i després actuen ja i directament sobre l'editoria, doncs apartant la gent, facilitant-nos nosaltres el pas. Des del passat mes de gener, els bombers treballen amb les associacions de veïns i cada carrer té responsables per actuar en casos d'urgència. Que posessin barreres entre un material i un altre perquè no es propagui tan ràpidament. No arribar molt als balcons, per si hi hagués foc, que no entrés a les cases. Bueno, unes quantes, tindrà uns extintors per apagar el primer cop de foc, però bueno, sobretot pues, avisar ràpid i que vinguin ells. Amb mesures de seguretat estem molt tranquils. Tenim els extintors a punt, tenim la farmàcia a punt, els cartellets que ens donen la Fundació quan tinguem el sostre posat i ja els anirem col·locant perquè la gent els vagi veient i intentar doncs, no posar les papereres on no toca, sinó tenir-les en el lloc adequat perquè la gent pugui passar lliurement, cadires de rodes, cotxets, invidents... La festa és per tothom. A més, per primera vegada i per evitar aglomeracions, tots els carrers de la festa tindran una vorera reservada per a la circulació de vianants i 50 escenaris disposaran de limitadors de so per respectar el descans dels veïns.